Inculpa Pepote Ballester. És una de les poques dades que han transcendit de les declaracions de Jaume Matas d'avui, poc abans de les 9 del vespre, acabaven l'interrogatori que es reprendrà demà de matí. Però això ens ho conta ara des dels jutjats la nostra companya Mireia Balasch. Molt bon vespre, Mireia. Passaven pocs minuts de les 8 i mitja del vespre quan l'expresident Jaume Matas abandonava les dependències judicials després d'una secció d'hora baixa on la seva declaració no havia durat gaire més de 3 hores. Pel que fa al cas Palmarena, l'únic que ha transcendit és que l'expresident vol desvincular-se de la gestió del velòdrom. Matas manifesta que la persona que prenia les decisions importants era l'exdirector general d'Esports, Pepote Ballester. Per tant, es desvincula del sobrecost de la construcció d'aquest velòdrom, que fa passar de 48 milions d'euros a 110 milions d'euros. També hi ha hagut temps per fer-li qualque pregunta relacionada amb el Palau del carrer Sant Feliu de Palma, però de moment no se sap què és el que Matas ha declarat. Demà continuen les declaracions. Serà a partir de les 9 del dematí. Pel que fa al seu advocat, Rafael Parera, avui de matí assegurava que farà tot el possible perquè les noves proves que el jutge José Castro va presentar ahir no siguin vàlides en aquest cas. Entiendo que ese material no puede ser incorporado a la causa, puesto que se trata de conversaciones profesionales mantenidas para trazar las líneas de defensa por parte del abogado y que consecuentemente deben ser expulsadas de la causa. Este es el motivo central que será expuesto y articulado a través de un recurso.